Ja tornem a ser aquí, comencem la nostra tercera temporada i sí, seguim volent saber més. I de quina millor manera que escoltant? Avui tenim amb nosaltres a Miquel Cubero, guitarrista i veu del grup Ojo de Uen Cubero, i al davant DJ Sendo, el DJ de moda del nostre país. Tots dos s'enrevistaran l'un a l'altre amb un temps màxim de 12 minuts. Si voleu saber més, no us perdeu ni un detall. Comencem! Pica, pica, pica! Ai, sí. Series capaç de perdonar una desgaietat si sapiguessis que realment t'estima? Sí, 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 realment m'estima, sí. sí. Realment t'estima, sí. Bueno, sí, ho, ho, he fet, ho he fet, ho he fet. Sí. Tinc que dir que ho he fet, ho he fet, fa poc i ho he fet, ho he fet, sí. Però ho has fet, tornes a dir, ho has fet. Ho he fet, sí. Vale, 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 ok, ja està. Bueno, vale, em toca, sí, no? Sí te va, sí, sí, però ràpid. ara apreta tu. Tinc que apretar? Sí. Sí? Vale, entre ser la persona més atractiva del món, però la més pobra, o la més lletja del món, però la més rica, què escolliries? Perdón. Eh. Sí, entre ser la mesa atractiva sí? y la mesa pobre, o sea, la mesa ella y la mesa pobre. Atractivo, atractivo y pobre. Atractivo Perdón. y pobre. Sí, bueno, sí, de Estás calle. Casa Sí, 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 cumple. Pensa, pensa, pensa tu B, ¿eh? Sí, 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 pero completamente. Atractivo y pobre. Sí, sí, pero es que en criado, sí, sí, te lo juro, tío, porque eso se pobre, no sé, bueno, ¿qué que te Por eso yo llamo a Miray y di, hostia, ¿qué sabes? Yo como ya soy tant... pues para ser yo soy rico, mentense. ¿me bueno, y yo tampoco soy. Pero un... bueno, venga, vale, tira. Tira, tira. Vale, y aquí está, digo. Quina és la teva paraula preferida? Fitch <laughs> O sea, la meva paraula preferida, eh? Si no m'he preguntat mai quina pot ser la meva paraula preferida. Però si ho fos, seria tinc Gràcies. Sí. Per, per matar filòlegs, no? Sí, exacte. <laughs> Sempre em matxacen el que tinc que dir. Hauria de... A més de tinc pues, la meva paraula vale, preferida que... és tinc que. Vale, tinc que. Okay. Sí? Així matem els filòlegs sí. que ens estan aquí. Sí, estem aquí. Tinc ara dentrevistar vale. tio. ¿sabes? A ver, ahora. Si fueses un animal, no animal, ¿quién, ¿quién serías? Al sí, Goku, no, no, no. Si fos un animal, un pop, tio. Un pop? Sí, un llet de les pops. Però, però per què? Pff, no sé, tio. No, no, no per el que es pensi la gent, eh? No, no, no. No, no, no sé, eh? No, no, no és això, eh? no és això. No, no. Jo soc una bona persona. Eh, ah. No, jo seria un pop, però perquè no sé, és que m'agrada molt, o molt gestos. Saps que un cop em va passar que em van fotre la vida un pop. Em van fotre la vida. O sigui, jo estava intentant agafar-lo per, per jalar-me'l, saps, i pillar-lo i tal. I aleshores el bitxo es va amagar la roca, va disparar un altre, estava amb un germà i amb un pare. I va disparar un altre i jo no em vaig entrar, vaig agafar el pop mort i l'altre va fer pum i va sortir disparat, saps? Em va enganyar, em va tirar un pop de... que s'estava menjant ell. I... Hòstia, tio, que xulo. <laughs> va ser molt harto, tio. Però després te'l vas menjar no? No, que no, no, el, no, el morto, no, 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 a veure, eh... sí, no? Deixa, deixa. Sí. Recordes el teu primer petó? Hòstia, pues sí. Va, Inclu... No. Sí, sí, el recordo, el meu primer petó. Dian, dian. I és molt fort perquè jo, vi... jo vivia fora, <laughs> vivia a Tordera, al meu poble, i el meu primer petó va ser l'Hospitalet de Llobregat. En sèrio? Sí, tio, no sé, una sortida <laughs> del col·le, amb una noia que m'agradava des de feia molt de temps. Joder. Bueno, i va ser el primer i l'últim petó amb aquesta noia. Va ser bonic. y Kurt <laughs> ya está sí sobre todo bastan Kurt porque va a ser el primero y el último ya está Pues va, va ser... estoy cantando cosas bastante guays de tú vale. ahora te toca a ti Saúl qué motivación mueve la teva vida si si tienes la música sería muy profundo ¿no? salíamos típico bueno, bueno ya pero es que no, tú sabes que no entro un otra no sé no yo sé... tú dijiste salíamos típica que la gente irá la música mira qué pringado bueno, es que si no que <laughs> bueno es que, sin saber la música no puedo matar la no, no, ira sin nada de ti tres si no l'utilitzes el col, no, no. Uh, què prefereixes, viatjar per tot el món sense poder tornar mai, mai al teu país o no sortir-ne mai? No sortir-ne mai perquè a mi el meu país m'encanta. Que viva Espanya, no? Exacte. Viva sí, el valor de mirar -hi. No, o sigui, ho tinc molt clar, o sigui, m'agrada més viure aquí que poder sortir no t'ho anem. Sí, a mi també. Sí, és... O sigui, a mi Catalunya-Barcelona m'encanta i em quedaria aquí. Barcelona. Hòstia, Barcelona. No. Anem. A veure. Què prefereixes, una vida plena de sexe però menjant fatal o una vida amb menjar en abundància però sense sexe? Joder, Neres, que que m'estàs deixant el huevo tot. T'estan vaig... tocant les xungues, eh? Jo no contesto aquí. Ho tinc claríssim. Follar, follar i follar. Fo <laughs> <de sec>. -fo follar, <laughs> Mira, follaria el <al> McDonald's, tio. <laughs> <laughs> és bona, eh? Aquesta m'ha agradat, m'ha agradat. A veure... Sí. A veure. Quin és el teu grup musical preferit? Ojo de bon clarament. Hòstia, el meu grup... Mira... Ojo de bon cuerpo, com ho posa la fe... campana jove, te'n recordes? Sí, no. Eh, no és Ojo de buen ho sento molt. Però és Ojo de cuerpo. No, i, i no ho sé, és que... Ara, aquesta és molt pregunta perquè fa temps que m'ho pregunto. No, no tinc cap grup preferit. No, no perquè els grups que m'agraden, per mala sort, els conec en persona. I com tots són uns fills de puta. Cabrones! Vale? A veure, eh? No, no. Eh, no puc escollir, o sigui... Jo el Silvio, eh, tio. Jo, obviamente. Sí, però, però tu te'n vas a, a, la teva... O si sigui, jo diria un grup preferit meu de sempre, jo m'aniria cap a l'electrònica i, i, el, i Major Lazer major seria... Major Lazer, tio. Major Lazer seria segurament... recordo un cop a les del matí, tu, de festes de Sants estàvem allà i tu posaves Major Lazer a les 2 i jo te'n sento, tio, eh? o a les 5 del matí. No però no tu has vist el directe. Bueno, sí, sí, però segueix, no tant, tio. Mira, major Lazer. Va, no, però toca a tu. Em toca a mi? Ah. Vale, hòstia. Si poguessis comprar una cosa qualsevol, ¿qué seria? Si puedes comprar una cosa qualsevol. Qualsevol. Bona bueno, pregunta. -me. Una casa, així no hauria de pagar lloguer, ja. Una casa. <laughs> no ho sé, ara no em ve res guai al cap. Després, si no, ja ho dic, vale? allà enmig. Digues, vale. si se't ve. Va. Eh, si poguessis... Ah, poguessis, amb un. Eh, <laughs> és amb un, algú sí. <laughs> si poguessis aprendre a fer alguna cosa només apretant un, apretant un botó, què seria? Doncs pues punxar. <laughs> no. aprendre a punxar. Aprendre a punxar. Et que no saps punxar. Sí, que... No, que seria segurament tocar algun instrument, cosa que soc molt nefast per tocar tot tots els com instruments. Recordo que compro una guitarra a les mans i va ser bastant graciós. Sí, no, no se'm dona gens bé. A mi les coses que tenen botons sí, però ja. tenc les no botons, perquè el piano tampoc se'm dona bé, m'entens? La play sí. Sí, això sí, jugar a la play està, està molt I bé. I cuinar se't dona bé. Sí. Que sí. Fas unes paelles brutals, això s'ha de dir. Sí, sí, bueno, cuinar... Cuinar és com punxar. Tens que saber ben Neu bé... No hi ha botons, eh? No, però... Però és, és molt semblant, crec que cuinar i punxar és el mateix. O sigui, tu ajuntes unes cançons per arribar a, a algú no? que li agradi a tothom. pues, sí, és que un miro d'aquesta... Vale. Que... Soc molt malament explicant-m'ho, però per Soc mi... Soc molt mi és malament, és... som sentimientos y tenemos persones. Vale. vale, seguim, Mentira, seguim, vinga. Sí, Te toca a tu. Me toca, hòstia. Quin és l'últim llibre que t'has llegit? Eh... Mm... Ai, merda, com es deia, tio? Si me'l vaig llegir fa res. Eh... Ah, sí, El sonido de los Beatles, del Geo que és l'enginyer de so dels Beatles. Sí? I, es dedicava, i explica històries de com van fer, i és molt guai, perquè explica com, jo què sé, John Lennon dient no, vull que sonarà veu com si fos el tibetano, un tibetano cantant des de l'Himalaya. I clar, el tècnic allà dient, i ara què faig? I el tio t'explica com ho fa tot, i és molt guai, tio, aquell llibre és superpotente. Ha sigut molt bé, bona. A mi no, no. aquesta pregunta millor que no. <laughs> Sant Joan o cap d'any? Ninguna de les dues. No, jo Sant Joan. Ninguna de les dues, no, ho, ho sento. Les dues em fan treballar em fa molta mandra. És eh, verda. No ho sento, ninguna de les dues. <laughs> ninguna sense, de les eh? dues. Quals... Qualquera en medio. Vale. Bueno. Sí. Dispari vostè. Bueno. Quina és la teva... la teva part del cos preferida? <laughs> no, no. No, no, ara no. no, les mans, les mans, vaig a dir. No, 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 no. Les mans, se m'agraden bastant, són bastant xules. Uh, I les ungles, sobretot. Vale. A veure. Seguim. Uh, quin seria el teu eslògan? Hòstia, eh? Això és... Això és... Això... Uh... A vas dir, veieu cabrons, vas ba baixar el... veieu cabrons m'agrada, <laughs> veieu <Valleu, ríe> cabrons. Veieu <laughs> <laughs> cabrons, m'has seguit. O sigui... Sí, bueno... No, el meu eslògan no ho sé, tio, perquè definir-me la meva feina és molt complicat. És, lo, és l'obedno. Exacte, exacte. Lleva los frikis, eh? si es preu d'això avui ja. Fatal. Va, sí. eh, toca, em toca. Era, en quin lloc del món t'agradaria viure? Uh, um... a mi... Mira, haig de dir que potser m'agradaria bastant viure, viure, a Uruguai. A Uruguai? Eh, és un lloc que m'agrada molt. Però avui que... Has... No, bueno, a, a veure, tinc, bast... tinc alguns coneguts per allà i no sé, és una zona que, que m'agrada bastant i si no seria anar-me cap a, bueno, o aquí a, a Garna, que també estic bé això, o si fos ja en pla així, pues, per Catalunya, la, la Garrotxa, tot aquest joc m'agrada bastant Pla de l'Estany. Sí, o és Uruguai o Catalunya. Una de les dues, sí, clarament, sí. O si no, Caig. Sí. sí. <laughs> en ese orden. Vale, va, sí. a, a veure, eh, em toca a mi, no? Sí, sí. fatal. Eh, hostia, això està pujant, eh? Quin seria un dels moments més impactants de la teva vida? Cap a bo o cap a dolent? Te'ls deixo escollir. Eh... cap a bo, va. Cap a bo. Fiquem un punt tendre d'entrevista. De la meva vida. Te diré de la meva vida personal. De la meva vida personal... eh... crec que un dels moments... bueno, o el moment més impactant... eh... segurament quan... va ser quan va néixer la meva segona germana. Amb 19 anys. Algú que no per mi, sinó per tota la família, estava molt esperat. Uh mm -huh. -hmm. L'única nena de, de la família i va vindre, després de, va vindre just després d'un moment molt difícil en qual ma mare anteriorment va tindre que, que avortar el, el, seu antic mm -hmm. embaràs i estàvem bastant xof, tota la família per això i crec que va ser segurament el, el moment més bonic que, oh. que he viscut a tema personal. No, és, és que és... Sí, sí, bueno, els meus germans, encara que nunca se nombren en ningú lado, existen. És algo bastant personal meu. Bueno, mm. em toca. I talks tu me. Quina és l'última mentida que has dit? L'última mentida que he dit? Sí, encantat de conèixer-te. Sí. <laughs> no, he, he, dit... No, perquè ja coneixia. <laughs> no, ja, he dit una... He dit, avui he dit una pitjor. A, a, les, a una setge a dir, sí. no, és que pensava que la setge era a les, era a les 11. Saps? I per, i per això he arribat tard. <laughs> Bueno, eh, ojo, te, sapigueu... és, es que, és es que el Quim m'ha dit i dic, Miquel, pots dir que has arribat tard, saps? Sapigueu que us menteix a tots. No ja toca. Ostres, tio. Vale. Canta una cançó pegadiza, enganxifosa, no mola. Això, això... Una cançó pegadiza, tio. Va, canta-la, vull sentir a cantar. Jo? Sí. No, he passat a palavra. No, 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 va, tio. No, si no sé cantar, i a part saps que no me sé les lletres ni les teves, m'entens? Mira que me l'has d'escoltar. No bueno, sé, bueno. no sé cantar, no, em nego aquesta bueno, pregunta, bueno, és, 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 pots agafar una altra si vols. Pame mulat, okay. mi morena. Bueno, okay. <laughs> A veure, uh, què t'agradaria canviar de, de la forma en què vas ser educat? Què m'agradaria canviar de la forma en què vaig ser educat? Mm. No, jo estic bastant content de com em van educar, això em va emportar bé amb mi. Sí? No, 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 ara no. no. Tens uns bons pares, s'ha de dir, sí, això sí, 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 sí. és veritat totalment que sí, de... sempre... es coneixen i són una meravella de persones. pues sí, la veritat és que tinc un punt. I van no fer bona no. feina amb tu, encara que a vegades no ho sembla. Mira, tira, <laughs> Cabrón. Eh, quines tres qualitats aprecies en una persona? O aprecies, no sé mai com es diu, això. Uf, en una persona? Sí. Aprecio eh, la sinceritat. mhm, uh -huh la laialtat persona la, laialtat, no? Que la, la persona sigui leial tant a, a les persones amb les qui vol estar o estima o o bueno, a, als seus ideals. Uh -huh. Això va per moltíssim. I per tercer, no sé o si sigui, qualitats. en veritat crec que que això ser leial i sobretot Crec que sé també molt... Ficar-se a la pell dels altres. Mm. O sigui, en veritat ser, no sé... Intentar Empati empatitzar. Empatitzar amb sí. tothom. O sigui, ser una persona que sàpiga empatitzar. Yes. Que I, sigui sí. leial i sobretot que sigui sincera. O sigui, no es troba molt a la sinceritat. Sí. I costa molt trobar-la ara mateix. És eh, veritat. Així que, bé, bueno, em toca. Quan vas trepitjar una merda per última vegada? Eh, pues mira, l'altre dia anant a l'estudi, fa tres setmanes. Fes. Sí. Vas poder treure la bé? No ho sé. <laughs> no, no, no. Vas tirar directament la bamba, va dir, et prena la bamba. No, no, no. Eh, no sé, el camí fins a casa se'n va anar, Que va ser com, xef, mai millor dit, saps? Sí. A veure. Eh, mar o muntanya? Muntanya. Sí? Doncs decidit, muntanya. A mi la, no la, la Rocky Mountains. Sí, a mi no m'agrada la platja, eh, en tres anys he anat una vegada. Volem vale. No okay. m'agrada la platja. Okay. Eh, és per la massificació de gent, eh? O sigui, que quedi bastant clar. Que la platja està... No, penya, la, no. La, la, no? però la, la està guai de nit ma... o a l'hivern. Però uh. no m'agrada la platja amb molta penya. Anem a la platja. Vale. Aquí veu to... el nivell d'alcoholisme que tenim, tio. Sí, eh, el meu. superes. Joder. Quin és el millor rec... record de la teva infància? Bueno, mira, em passa el mateix que tu, una mica, quan va néixer, jo, jo, crec que un és quan va néixer el Quim, quan va néixer el meu germà, vull dir... No serveix, tio, la, és la meva resposta. Bueno, no, tio, caminando. a no? veure, què vols que et digui? Bueno, l'altra és quan em, quan em vaig passar una pantalla, no, quan em vaig passar Pokémon, no no, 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 broma, broma. No, en sèrio, va ser quan, bueno. quan, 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 el Quim va, quan el Quim va néixer, és un d'aquests records que se queden, sí, saps? No? I bueno, totes les sortides... Bueno, o no, sigui, no, no, tindre germans és el que té, crec, no? Sí, és el millor i el pitjor, a vegades, sí. saps? Que en plan, tu vartes... perquè convius amb ells, jo no els veig mai, així que ja, ja, ja. tinc aquesta sort de tindre germans solo per la web. Bueno. Clar, suposo que tu és això, quan els veus aprofites al màxim, perquè... Sí, mira, l'altre fa res vaig sortir amb el meu germà de festa, fa una setmana. No jodes, sí o què? Sí, 17 anys, tio. I què? No sé. Mític. Mama, no vegis l'entrevista, però va pillar una taja que va es va putar sobre. Tio, no, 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 igual, no, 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 eh, no veurà l'entrevista i si la veu no arribarà fins a aquest punt. Dirà, <laughs> muy bien, niño, muy bien. Ostres, <laughs> tio. Si poguessis tenir qualsevol... Ah, no, ho bueno, has fet tu. No? Ah, no, no, no. no. Ui, que lio, ui, ja. Que... Eh, si poguessis tenir qualsevol ofici, quin escolliries? Qualsevol? Sí. I no puc escollir el meu. Sí. Uf. Mira, és una el pregunta... Digileon. <laughs> N'hi ha dos oficis que m'agradaria fer en el cas que s'acabés la meva carrera, que és en breu, no us preocupeu. No, que, que se m'acabés. Que, no, que és que... Gràcies. Eh, que és que... Ui, s'ha mullat. Sí. Ah. Eh, igual, eh, després la pago jo. Eh, eh pues n'hi ha dos. Un m'agradaria ser, dins del món de la música, tècnic de, de llums. Crec que m'apassiona bastant. I l'altre és treballar amb nens petits. O sigui, ser, treballar en una guarderia, crec que seria la segona cosa que més m'agradaria, a part de la música. No sé, poder pervertir-los des del moment zero, <laughs> és brutal. no! Ah, brindis. Ai. Pues ben, bueno. Ben, salut, Gràcies. Ara si t'has d'acabar. No, ara, però... No, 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 no. no, no ja, eh. No hi ha problema, eh. ja, ja ho sé, ja. Mm. Està mm. boníssim, aquí.